Bueno, mirant els resultats que hi ha hagut en la jornada, esperàvem treure 3 punts. Bé, com dius, sí que és de veres que és un camp molt difícil, un rival molt complicat que venia amb una bona dinàmica. El punt sap a poc, les han tingut per a capgirar el marcador, però bueno, al final qui perdona la paga. Sí, hem tingut tant de la segona, la primera també he tingut una que era molt clara, l'han fallat, Vicent Blasco també ha tingut una molt clara, però bé, al final sabem on veníem, un camp molt complicat, però bé, a seguir queden 4 jornades, 3 jornades, perdó, i res, pensant en el Dénia ja. Sí, sabem que Hèrcules i Benigànim havíem punxat, Novelda anava punxant i al final ha guanyat, però bueno, s'escapa. Però bé, nosaltres seguir i no queda altre que alçar el cap i pensar ja en el Dénia que ja ha anat per ells. Sí, que ens veiem a Dénia, que vinguin a Dénia, que n'hi ha que espentar tots, tant els 22 com el cos tècnic com l'afició, n'hi ha que anar tots a una, aquesta oportunitat és única, igual no la tornem a viure alguns jugadors, qui sap l'any que ve estarem, tots junts hem de tratar d'aconseguir el màxim possible.